Sants, mira, veus, un de Sants que tindrà la sort. Els posa en el món. S'ha de cridar i saltar com animals, eh? Com a bèsties, eh? I preparats? Dos, tres, i... Quatre jacaritzen un bombó, ara, ara, ara m'agraden! Quatre jacaritzen un bombó, feien poca d'un fogó. A veure, gent de la rotllada, ho han fet bé les nenes?